els pobles que honren els seus fills s'honren ells mateixos. No hi ha reflexió més justa per a l'acte que hem viscut fa uns dies. El passat 12 de setembre, quan la veu d'un poble, la veu de la Vall d'Uixó, es feu sentir en homenatge al seu fill preclar, l'eminent músic mossèn Francesc Penyarroja, director de la capella del Reial Col·legi del Corpus Christi i professor de composició del Conservatori de Música de València. L'Ajuntament de la Vall va organitzar un grandiós concert a la plaça de Castellar, més coneguda com el Centre. I no convé passar per alt aquesta denominació popular, perquè descriu l'esperit d'unió que inspira la plaça i que es va transmetre al concert d'homenatge. La Vall d'Uixó és el poble més llarg de la província i la seva forma, com dos pobles prolongats i units per les extremitats, recorda els originaris lloc de dalt i lloc de baix. La construcció de la plaça del Centre per damunt del barranc que separava les dues parròquies i fomentava odis i rancúnies expressa la voluntat d'agermanament. L'edificació en la mateixa plaça dels tres casinos actuals, el casino antic, el casino del Centre i el casino nou Centre, demostra que la unió dels dos pobles es basa en la convivència i la cultura. En aquesta plaça, preciosa, àmplia, es va celebrar el feliç homenatge. Des de les primeres hores de la vesprada, els carrers de la vall oferien un aspecte animadíssim. S'observava la presència de nombrosos forasters procedents de tota la comarca i d'altres terres valencianes. Volien ser presents en una ocasió tan especial. Era constant l'entrada de diligències des de les poblacions veïnes. Moltes transportant passatgers que havien arribat en ferrocarril a l'estació de Nules. Durant l'espectacle, la plaça presentava un cop de vista imponent. L'enllumenat era esplèndid, amb 12 arcs voltaics. I la majoria d'edificis estaven engalanats amb domassos i amb il·luminació a la veneciana. Les previsions es van quedar curtes. Ajudat per totes les forces vives de la vall, partits polítics, casinos, corporacions, associacions teatrals i elements artístics, l'Ajuntament havia previst 2.000 cadires, però, vista l'afluència, en va col·locar 1.000 més. Encara així, foren insuficients i la majoria del públic va seguir el concert a peu dret o abocant-se des dels terrats i balcons del voltant. Es parla d'una multitud no inferior a les 10.000 persones, i alguns l'eleven a més de 12.000. Xifres que, si tenim en compte que la població de la Vall d'Uixó no arriba a les 9.000 ànimes, no deixen lloc a dubtes sobre el nivell cultural d'aquesta vila i l'interès que va despertar l'homenatge en els pobles veïns. En l'apartat purament musical, van contribuir a l'homenatge totes les bandes de música, orquestres i mestres de cant, fonent-se en un vell esperit de solidaritat. El resultat va ser un cor
de 100 veus masculines i 150 de femenines. Tots de la vall, amb l'única incorporació forana dels cantants solistes procedents de València. Era emocionant veure aquella massa coral de jovens obrers i artesans que sense coneixements de música i amb una mitjana il·lustració, només amb el fervor artístic de la seva ànima, interpretaven sublims creacions musicals amb un ajust impecable. La part instrumental constava d'una orquestra de 100 músics, la meitat professors de València i l'altra meitat músics locals. Més de 350 persones es van situar damunt l'entaulat i van ser ovacionades amb entusiasme al final de cada interpretació. Les obres escollides, sempre sota l'experta i briosa batuta de l'homenatjat, són dignes de perpètua memòria. Salvador Giner, Beethoven, Wagner, però cap emoció no es pot comparar amb l'estrena de L'himne a la vall, composició del mateix Francesc Peñarroja damunt un poema del cronista local Leonard Mingarro. El senyor Leonard Mingarro és un altre fill il·lustre de la Vall d'Uixó, mestre d'escola, reconegut erudit, dramaturg celebrat, llorejat poeta. Ha sabut transcriure en unes inspirades estrofes tot l'entusiasme envers la pàtria que cap en la seua ànima somiadora. La música de ressonàncies wagnerianes és molt sentimental. Un cant sublim on l'autor ha espargit la seua ànima d'artista. Va causar tan fort impacte que es va interpretar 3 vegades entre el deliri del públic. Durant l'execució de totes les composicions i malgrat l'enorme dentada que s'hi havia congregat, no es va sentir ni un crit, ni una veu. Detall eloqüentíssim que diu molt en favor de la cultura i la correcció de tots els ballers. I aprendrien els importants teatres de civilitzades nacions de comptar amb un públic comparable als llauradors, fusters, ollers, cistellers i espardenyers que van omplir el centre de la Vall d'Uixó. El passat 12 de setembre, la Vall va celebrar un d'aquests actes que immortalitzen el nom d'un poble, amb una organització perfecta que aixeca la seva cultura a un gran nivell. És un poble d'artistes que senten bullir dins el cor el foc sagrat d'un ideal sublim. Amb quanta raó proclama el seu himne: Visca Vall d'Uixó!